Darrerament, l'empresa Alquímia de Tortellà ha instaurat activitat a Olot, concretament en una nau ubicada al polígon de la Canya. El PSC creu que aquest polígon no s'ha activat prou des del punt de vista municipal. Demana que s'obri sense més dilacions al carrer que hi dona entrada i sortida per la rotonda de la Canya. D'aquesta manera s'evitarà que els cotxes i camions hagin de passar per davant de l'escola Llar i donar la volta a la rotonda de Can Vinguet si volen anar cap a la Vall de Bianya i Sant Joan les Fonts. Segons el grup municipal, amb aquesta mesura el volum de trànsit proper al centre escolar baixaria. Tot i que el polígon de la Canya és d'iniciativa privada, el PSC creu que l'Ajuntament ha de forçar la millora de les infraestructures bàsiques de la ciutat. I la gestió dels passos concrets administratius els ha de fer l'equip de govern amb els promotors, però jo entenc que l'equip de govern ha de tenir suficients armes per poder gestionar això i que això s'obri, en breu, perquè, com us deia, és molt necessari pel polígon industrial, és necessari per la seguretat de l'escola Llar, de les famílies i dels alumnes i estudiants que entren a l'escola Llar, i també pel desenvolupament general d'aquest polígon industrial, que és un dels únics polígons que encara queden parcel·les a la ciutat d'Olot per poder construir aquest i el polígon de la Guardiola. El PSC també demana que es millorin els carrers del polígon. Creu que el govern municipal hauria de pressionar la direcció de carreteres perquè repintés els senyals horitzontals i arranqués les carreteres. Si realment ens creiem que la ciutat d'Olot és una ciutat industrial i empresarial, el que cal fer és apoyar la indústria sense fissures i, per tant, nosaltres, el nostre grup, demanem que així sigui. El PSC també reclama que s'obri de forma definitiva el pas de vehicles cap a la depuradora i la planta de compostatge, la qual cosa descongestionarà el trànsit del camí de les Feixes, que podria recuperar el seu inicial de camí ral i via verda.